Hola, soc Maria Fabre, directora de Pou d'Art. Portem 22 anys a Sant Cugat. Jo havia acabat la carrera de Belles Arts i vaig tenir la sort de trobar un local com és aquest i ràpidament va ser somiar el que seria i va ser galeria d'art durant 18 anys i taller de plàstica, dibuix, còmic i el que calgui des del principi. A Pou d'Art fem tallers d'expressió plàstica pels més petits, a partir de 4 anys. També fem tallers de dibuix i pintura més clàssic a partir de 8 anys. El taller de còmic també a partir d'aquesta edat i després ja anem evolucionant. Llavors hi ha els de joves i adults que serien a partir de 12 anys. Estan barrejats els joves i els adults i taller de dibuix i pintura, d'il·lustració, de projectes creatius i també de costura. El tema del Covid ens ha fet reinventar-nos. Primer ens vam aturar a pensar què calia fer, com podíem avançar i ha hagut de ser digitalment. Hem hagut d'adaptar-nos al format online, tot i que érem molt reticents al principi, semblava que no podia ser això d'ensenyar a dibuixar, a pintar, a fer fang amb les mans a través d'una càmera, però es pot fer i ho hem estat fent des de l'estiu, que hem tingut tallers des dels més petitons d'expressió plàstica a casa fent paper maixé, amb cola, amb pintures, amb el que calgui, guiats per nosaltres. I el que fem és tallers mixtes. Tenim alumnes aquí, presencialment, i algun en pantalla. Llavors això ens permet que si en algun cas algun alumne està confinat, no perd la classe, sinó que la pot continuar des de casa. És estrany, però tot és estrany. Ara mateix ens toca viure una situació que mai haguéssim pensat i estem fent coses diferents que potser algunes es quedaran, segurament el format online es quedarà, i res, a reinventar-nos i a tirar endavant com sigui. Per mi l'art és una necessitat i una necessitat que ens fa més lliures. Tant jo com a artista, quan em tanco al meu taller i em poso a fer la meva obra, em sento totalment lliure, puc fer el que vull. I com anar a les classes amb els alumnes, el fet de notar com estan aprenent, com van desenvolupant la seva imaginació, la seva manera d'expressar-se, això els fa ser lliures segur, tant siguin nens com adults. I aquest plaer per aprendre i deixar-se anar no té preu.